Bueno, bona tarda a tothom, o bona vespre. A veure, Sílvia, Jordi, socis, amics, benvinguts. Ens encanta poder tenir aquí a la tarima la Sílvia i en Jordi, tots dos socis de l'associació. La Sílvia López és presidenta de l'aula d'extensió universitària. No, home, no. Té una llarga trajectòria com a membre d'entitats i projectes socials i culturals de la ciutat. L'any 2016 va obtenir el Premi Ciutat de Calella i també va exercir de defensora de la ciutadania. La Sílvia farà la presentació d'en Jordi Salvanyà. A mi només em pertoca dir-vos que la conferència d'avui està basada en la seva tesi doctoral, per la qual ha obtingut la menció cum laude per la Universitat de Barcelona. Aquesta tesi ha estat recentment editada i avui es presenta en aquest acte, aquest llibre que el veieu allà. Si voleu fullejar o comprar el llibre, està a la vostra disposició. Així que, Sílvia, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Benvinguts. Jo m'agradaria començar explicant la forma en què jo vaig conèixer el Jordi Salvanyà, perquè va ser una cosa molt especial. Ell la recorda, jo també, i segurament les 200 persones que estaven amb nosaltres a la sala també la recorden. Era un dia que estàvem a l'aula d'extensió universitària, teníem previst fer una xerrada sobre boscos, i ell va venir com una persona més del públic perquè li interessava el tema i també perquè coneixia el ponent i el volia saludar. Bé, s'acostava l'hora i no arribava el ponent. El vam començar a trucar, no havia manera, no ens contestava cap telèfon. Al final el Jordi se'ns acosta i diu: mireu, si voleu, jo com que estic estudiant aquest tema, puc fer una introducció sobre els boscos i quan arribi el ponent, llavors que continuï, que expliqui la part més concreta que ell vol explicar. I vam dir, mira, gràcies Jordi, comencem d'aquesta manera. El ponent no va arribar i es va trobar el Jordi aquí a companys de l'aula, que veig que ho recorden també. Es va trobar el Jordi fent una conferència de més d'una hora sense ni un apunt, ni 4 línies per fer-se un guió, ni siquiera un PowerPoint de suport, i va fer una conferència excel·lent. I encara quan va acabar li deia: oi, gràcies Jordi, ens has salvat la tarda. I ens deia: no patiu, a mi m'ha anat molt bé perquè estic a punt de llegir la meva tesi i haurà sigut com un entrenament, com un assaig. Jo crec que això diu molt de la professionalitat de la persona i també de com és la persona. Com ara deien el company, la tesi finalment es va llegir, ha sigut aquest mes de juny i val la pena tornar-ho a repetir amb la qualificació d'excel·lent cum laude. És una tesi que és fruit de molts anys de dedicació i ha estat gairebé aquests últims 7 anys, 2 fent el màster i després els 5 anys fent la investigació, la documentació, i això alhora mentre desenvolupava la seva tasca, que és la d'exercir com a advocat. Jo li vaig preguntar una vegada, no fa gaire, si de petit ja li agradaven els boscos, si ja tenia aquesta dèria. Em va dir que sí, que sempre hi ha estat vinculat, que ja quan era més jovenet, d'Arenys, havia format part dels escoltes, però evidentment la seva vinculació amb tot el que és la gestió forestal ve una mica de la mà de venir a viure a Calella, de fer la seva vida aquí, amb la família d'aquí i amb la família de la Glòria Claramunt. En la primera pàgina de totes, quan obres el llibre, això ho diu d'una manera, jo crec que molt maca, i com que són només 2 línies em permeto llegir-vos-ho. Diu així: aquesta tesi va anar prenent forma tot caminant amb la Glòria per camins i corriols d'Orsavinyà, al Montnegre. Junts hem gaudit d'aquests boscos farcits d'alzines i sureres, de pins i de roures, de bruc i d'arbós. És maco, Tal com diu el títol, com assenyala el títol del llibre i el de la tesi, és un llibre que està escrit des del punt de vista del propietari forestal,
D'alguna manera el tema central és una reflexió sobre l'equilibri que s'ha de trobar entre, d'una banda, el que serien els compromisos, les responsabilitats que té el titular, el propietari del terreny forestal, i de l'altra les eines, els drets o els incentius dels que pugui disposar per fer-hi front. Ja veieu que és un tema de màxima actualitat perquè en aquest moment de crisi ambiental precisament els boscos és una de les parts més importants. També és un tema difícil, dèiem, un tema una mica controvertit perquè hi ha com dos grans sectors que tenen diferents visions sobre com tractar-lo. Una banda seria la visió que dèiem més conservadora, que es mira de tractar el bosc però sense fer una intervenció, de deixar-los créixer d'una manera, diríem, més natural o més lliure. I després hi ha l'altre sector que sí que té una altra actitud, que seria la de fer un creixement sostenible, una gestió sostenible, que aquesta és més la línia que presentaria el Jordi. És un llibre, per tant, on trobareu reflexió, debat, trobareu argumentació i, el que és més important, trobareu també moltes propostes que poden ajudar poden ajudar a conciliar tots aquests punts de desequilibri. Per la meva part, i suposo que per part de tots vosaltres, felicitar el Jordi pel seu doctorat, per tota aquesta feinassa que ha fet, felicitar-lo també per la seva passió, perquè quan ho explica la veritat és que et transmet i ho explica molt bé, i finalment per la seva generositat de voler-ho compartir aquesta tarda amb tots nosaltres. Moltes gràcies, Jordi. Jo quasi que ja ho deixaria aquí, perquè ara tot l'acte, i així m'habituo a anar a pitjor. En qualsevol cas, no tinc només paraules que donar les gràcies a la Sílvia, perquè, evidentment, algú havia de fer aquesta tasca de presentació, aquestes coses són complicades i una mica compromeses, i quan li vaig proposar a la Sílvia, en fi, va dir que sí, ens coneixava a partir de l'anècdota que ha explicat, i evidentment era una persona que, com veieu, dona gust que et presenti, que tu mateix queda content de com t'ha presentat. La segona cosa, evidentment, donar les gràcies a l'Associació d'Amics del Patrimoni Històric de Calella, que hagi fet aquesta proposta de poder parlar. En principi la proposta era una altra, que era parlar de Masies, que és una altra conferència d'alguna manera que tinc preparada i que després ja en parlarem, de la restauració de Masies i tal, però com que es va donar la tessitura aquesta, l'aprovació de la tesi dels boscos, bo, i entenent que els boscos també són patrimoni, un patrimoni molt important, un patrimoni històric i cultural i ambiental, doncs, que era bo parlar-ne i aprofitar aquesta tessitura que acaba de sortir del llibre. No és perquè és un llibre jurídic, evidentment, una mica feixuc, però és un llibre d'alguna manera que tracta de moltes qüestions que estan al dia a dia, estan històriques com de present i de futur sobre els boscos. I per últim, donar-vos les gràcies a vosaltres, que avui hi havia molts motius per donar excuses per no venir i que les hagués entès totalment, perquè evidentment quan anaven anunciant ahir que avui baixaria la debacle aquí de trons i llamps ja ens van plantejar quasi de suspendre-ho, perquè van dir, escolta, més que estarem sols, han vingut els amics que són els importants i us dono molt les gràcies i espero que d'alguna manera que el que fem avui, ja m'han amenaçat que a les 9 juga el Barça, és a dir, que això intentarem que a quarts de 9 això s'acabi, perquè ningú perdi el temps del tot. La tesi, si heu escoltat Ràdio Calella o llegit Ràdio Calella i tal, ja hem desvelat una mica la trampa. La trampa era la pregunta amb la que formulàvem la convocatòria d'avui, qui ha de netejar els boscos. La tesi no es diu així, la tesi es diu la conservació dels boscos per part dels propietaris privats forestals. Però sí que és veritat que aquesta pregunta, d'alguna manera, és una pregunta que respon a una pregunta que es fa molta gent al mes d'agost, quan hi ha els incendis, que generalment quan la gent pensa en els boscos, quan hi ha els incendis forestals. I llavors, evidentment, a les tertúlies de ràdio, aquestes tertúlies que vam entendre tot, doncs evidentment és que els boscos estan bruts, han de netejar els boscos. Hi ha qui diu que hem d'enviar els aturats a netejar boscos, els altres que hem d'enviar els presos, bestiesa de dojo. El tema no és aquest, el tema no és un tema de netejar boscos. Els
Els boscos, com deia a Ràdio Calella i tal, els boscos no és un menjador de casa per netejar. Els boscos, i això tracta la conferència o la presentació aquesta, els boscos el que cal és gestionar-los. No s'han de netejar, no estan bruts. Els boscos estan abandonats, és veritat, molt bona part dels boscos del nostre país i d'Europa i tal estan abandonats, però el que cal és gestionar-los, que és diferent a netejar, perquè netejar, evidentment, és que no es vegi la pols, si tens una alfombra a posar-ho sota, però en aquest cas no. En aquest cas es tracta de gestionar-ho per tot el que ara més o menys us explicaré. Tinguem present que aquesta és una tesi jurídica, evidentment hi haurà aquí conceptes que són ambientals, etc, que aquí a la sala hi ha gent d'alguna manera amb més fonaments que jo per parlar-ne, però d'alguna manera que hem d'anar posant d'alguna manera aquests petits engranatges de qüestions que aniran sortint per explicar la importància que tenen els boscos en aquest moment o en el nostre món. A nivell global d'Europa, del món, els boscos representen en canvi un 30% de la superfície terrestre. Evidentment, hi ha un mapa que estan distribuïts de forma dispersa en funció de si ens trobem aquí a la zona central, que n'hi ha menys, a la zona a latitud nord, a latitud sud, són tipus de boscos diferents, etc. Això ja seria una altra qüestió. Però és un dels recursos naturals més importants que tenim a la Terra, els boscos. Uns recursos naturals que, per altra banda, en aquests moments hi ha una greu preocupació, que quan dic aquests moments, dic des dels anys 1970, com ara explicaré, hi ha una greu preocupació perquè hi ha una situació de regressió, és a dir, de deforestació. La massa total de boscos que hi ha en el món, en els últims anys, els últims 25 quarts de segle, s'ha perdut un 1% de la superfície. Un 1% que es veu en aquest mapa, que es veu en moltes vegades, sobretot ara cada vegada que hi ha una convenció d'aquestes internacionals i tal, doncs que si l'Amazònia s'està desforestant, que s'està fent una gestió aberrant i tal, excessiva, o per exemple a Indonèsia és un dels grans llocs en els quals també hi ha molta desforestació, també a les zones centrals d'Àfrica, al Congo i tal, hi ha molta desforestació, i són les ràtios globals, és un dels problemes que avui hi ha a les taules internacionals quan es parla dels boscos. Què passa amb aquesta pèrdua de massa de boscos? Però sobretot, què passa en el conflicte latent que hi ha sota els boscos? Perquè en el fons, quan tractem de temes ambientals, ho hem vist ara també a la cimera de Glasgow, totes les anteriors que ara us comentaré molt per sobre, sempre hi ha la mateixa discussió. Conservació dels boscos o aprofitament dels recursos. Quan tractem temes així amb una escala local, d'estat, de país i tal, evidentment podem parlar, no, és que els ecologistes són conservadors i no volen que es tregui res, no, és que els propietaris sí que volen tenir la fusta del bosc i tal. Quan parlem d'una escala mundial, la dicotomia entre conservació i aprofitament és una dicotomia de riquesa o pobresa. O sigui, ara parlarem d'alguna manera de què ha passat en aquestes últimes convencions, però en el fons els pobles indígenes o les grans multinacionals que estan comprant els pobles indígenes per talar desaforadament els boscos de l'Amazònia o del Congo d'Indonèsia, aquests pobles en viuen d'això i diuen algú ens ha de sobreviure econòmicament si voleu que parem, ara en parlarem. Només faig un apunt, al llarg de la tesi i tal, al llarg dels llibres, col·loquialment parlem de boscos, però també parlem de terrenys forestals. A vegades hi ha una mica de confusió. Els terrenys forestals, segons la nostra legislació, no només són els boscos, també és la superfície que hi ha al costat dels boscos, també són els camins, també són els prats, també són els aiguamolls, és a dir, el concepte de terreny forestal és molt més que estrictament els boscos. Vull tenir present que el concepte bosc, els països no es posen d'acord en què és un bosc, cadascú el defineix diferent. Només hi ha una definició que fa la FAO, aquesta organització de l'UNESCO, que diu que un bosc és una superfície de mitja hectàrea en el qual hi ha un 5% d'arbre plantat, espontàniament. I d'això en qualifica bosc. I és l'única definició. Cada país d'alguna manera la fa diferent. I també aquí, a les comunitats autònomes, cadascú, el concepte de terrenys forestals, també el fa una mica diferent. El gran problema dels boscos, de la deforestació, és aquest, que no m'hi estendré perquè és molt conegut ja. És la crisi que tenim climàtica en aquests moments, que ja sabeu que és una crisi que preocupa molt perquè és evident, s'ha estat negant durant molts anys, sobretot per determinats sectors ultraliberals i tal, però és una crisi en la qual hi ha un consens que hi ha una crisi climàtica que comporta que tot un seguit, en aquest cas del CO2 i tal, que hi ha una sèrie que es llença a l'atmosfera i el que fa és produir-se en aquesta atmosfera, queda atrapat el diòxid de carboni i el que fa aquesta sobreexplotació de diòxid,
sobre intensificació de diòxid de carboni el que fa és que no pot sortir a l'atmosfera i el que fa és un escalfament superior de l'escalfament ordinari que té la Terra. Evident, quan parlem de la temperatura de la Terra estem parlant d'una temperatura mixta, perquè evidentment la temperatura del pol és una, la del centre de la Terra és una altra, la dels països càlids, llavors es fa d'alguna manera una temperatura mitjana. Llavors, aquest escalfament, aquest sobreaccés de carboni en l'atmosfera, entre altres gasos que s'estan llançant a l'atmosfera, el que comporta és un escalfament. I com hi juguen els boscos? Els boscos hi ha tres grans elements per combatre aquest escalfament. Un són els oceans. Els oceans, però els oceans no els podem treballar per entendre'ns, els oceans són uns grans captadors de CO2 i per tant és un gran element per poder rebaixar aquesta massa de carboni que ens està escalfant i que ens està portant a la misèria a mig termini com a terra. El segon són els boscos. Els boscos tenen aquesta funció embornal, que en diem, que per tant és la que xucla d'alguna manera el CO2. Quan un arbre va creixent, va agafant aquest CO2, el va absorbint i per l'arbre és un nutrient. Per tant, és un nutrient que va engreixant d'alguna manera el tall a la fusta de l'arbre, les arrels, les branques, i que per tant és un element molt important en aquesta lluita que tenim desaforada per intentar apaivagar l'emissió de gasos a l'atmosfera. Com més boscos hi ha, en principi, més d'alguna manera guanyarem la lluita. Ara bé, aquests arbres quan arriben en un estat de maduresa, com ens passa a nosaltres, que quan de joves tenim molta gana i quan som grans no en tenim tant. N'hi ha que sí, però vull dir que la majoria no tenim tanta gana. En aquest cas als arbres els passa el mateix. Amb un nivell de maduresa ja no absorbeixen tant de CO2. I llavors encara passa una altra situació. Quan es degrada l'arbre, quan es mor, quan es podreix, aquest arbre allibera aquest CO2. Quan aquest arbre en fem llenya i la cremem, alliberem aquest CO2. Per tant, la grandesa de tot plegat és gestionar correctament un espai forestal perquè puguem anar regenerant bosc que vagi creixent, que és a l'època esplendorosa en què xucla aquest CO2 i per tant en el que estem reduint les emissions de CO2, siguem conscients que quan aquests arbres es morin alliberaran bona part d'aquest CO2 i per tant es tracta d'intentar trobar una taxa neta i aquesta és la gran funció de la gestió forestal de la que parlarem, és d'intentar trobar aquest equilibri entre el bosc que creix, el bosc que es va madurant i que es va perdent o que l'acabem cremant. El bosc, quan en lloc de ser llenya és fusta, per exemple l'estratègia que ara parlem d'Europa, una de les prioritats també quan el bosc és fusta retén bona part del CO2, d'aquest diòxid de carboni. Per tant, una de les grans estratègies també, que és una de les grans estratègies que s'està plantejant ara i que està tinguent ja un ressò, és la construcció d'edificis en fusta, perquè aquesta fusta, a diferència de fer un edifici amb altres elements que tenen una petja climàtica molt important, aquests edificis en fusta continuen retinguent aquest CO2, bona part d'aquest CO2 que en el seu moment van absorbir. Per tant, aquesta qüestió, la funció embornal, és un dels grans temes que s'han plantejat els estats quan s'han assentat per parlar de la gran crisi ambiental en el passat, en aquests moments molt concentrat a la gran crisi climàtica. La primera convenció que hi va haver-hi va ser als anys 72 a Estocolm, quan l'ONU i els països industrialitzats s'adonen que aquests recursos naturals se'ls poden esgotar a mig termini. I evidentment llavors criden a capítol a tots els països del món i parlem d'aquests recursos naturals que es poden extingir. I comença a visualitzar-se el que dèiem abans, és a dir, els països del primer món exigeixen que aturem la sobreexplotació de recursos naturals i els països en desenvolupament, els quals en bona part tenen aquests recursos naturals en el seu territori, diuen, home, si vosaltres us heu carregat el medi ambient i ara ens heu aturat nosaltres quan sembla que ens comencem a sortir, no seria just. És el que se n'ha dit la responsabilitat històrica ambiental, és a dir, els països industrialitzats haurien de sobrevenir econòmicament a tots aquells que diuen tu, atura't perquè ens ho carregarem tot. Quan tu el que dius atura't és el que has contribuït a que això es passi. En aquesta gran primera cimera que ve a partir d'un informe que ha sigut molt conegut, que es diu Una sola terra, la conservació del planeta, el gran triomf que hi ha només és posar-se d'acord en què vol dir la sostenibilitat. La sostenibilitat és aquest
Això, jo diria que la gent gran que ha treballat a pagès tota la vida o que ha sigut forestal i tal, ha tingut molt clar. No es pot menjar tots els recursos avui perquè l'any que ve hem de continuar sembrant, l'any que ve hem de continuar tallant fusta, que és el que ens permet o menjar o casar la filla o el que sigui. Però vull dir que la sostenibilitat és poder aprofitar recursos, tinguem present que en el futur continuarem necessitant recursos, per tant hem de fer d'alguna manera aquesta funció circular de l'economia. La segona gran cimera en la qual se'n van fent, n'hi ha moltes més, però només descritem algunes, evidentment és la de Rio, la cimera de la Terra de Rio de l'any 92, en la qual es parla ja molt concretament de cadascun dels recursos. Hi ha elements molt importants de la cimera aquesta de Rio, com és l'Agenda 21, que hi ha tota una sèrie d'estratègies que a nivell de medi ambient s'implanten a nivell local, a nivell provincial, a nivell de petit territori, i això és molt important. I hi ha tot un seguit també de convenis que s'arriben, però casualment un conveni que no s'assoleix firmar en el seu moment és el que se n'acabarà dient declaració autoritzada sense força jurídica obligatòria de principis per un consens mundial respecte a l'ordenació, conservació i desenvolupament sostenible dels boscos. No hi ha manera de posar-se d'acord de com s'han de cuidar i gestionar els boscos. Tots són conscients, els països, les organitzacions que hi treballen, etc. Tots són conscients que els boscos és un element que hem de cuidar, que hem de gestionar, que hem d'utilitzar correctament per aquesta lluita climàtica que tenim, però no es posen d'acord. I els dic, quan són capaços d'aprovar un pla d'acció mundial pel desenvolupament sostenible, o un conveni sobre el canvi climàtic, o un conveni sobre la diversitat biològica, etc., no són capaços de posar-se tots els països d'acord què passa amb els boscos. Per això els estic dient, perquè uns països defensen la necessitat de continuar aprofitant els boscos, o per entendre's i així molt vulgarment, o ens els pagueu o els continuem tallant perquè els necessitem per viure. D'aquests convenis que s'aproven a la cimera de la Terra de Rio, de la Rio 92, hi ha un conveni molt interessant i que ha tingut una petja molt interessant, que és el conveni sobre el canvi climàtic. A partir d'aquest conveni del canvi climàtic, que és quan ja s'està posant molt èmfasi que el gran problema, evidentment, que és la possibilitat de que els recursos ambientals s'esgotin, els recursos naturals s'esgotin, però que hi ha un problema latent molt important, que és el del canvi climàtic. Hi havia ja la discussió de si el forat de l'ozono, ningú s'ho creia, etc. Però sí que començaran a haver-hi evidències científiques de que hi havia un escalfament de la Terra. I s'assoleix aquest conveni. Aquest conveni dona lloc a una organització que és la Conferència de les Parts, que és una organització que el que fa és el seguiment anual del compliment dels objectius dels països respecte a la lluita contra el canvi climàtic. Això és el que cada any han anat fet unes conferències, algunes de molt conegudes, altres de no tant, amb algunes s'han aconseguit uns acords, s'hauran complert o no, però s'hauran aconseguit, que són les que més menció, les que més ressò han tingut. Evidentment és la conferència, que és una conferència de les parts de l'any 97 a Kyoto, al qual per primera vegada es posa èmfasi amb el caràcter embornal dels boscos. És a dir, els països arriben a l'evidència i a comprometre's a que gestionaran aquests boscos, tinguem present que tenen aquesta funció en el canvi climàtic, contra la lluita contra el canvi climàtic. I aquest és un avanç molt important, perquè, com hem dit, 5 anys abans no es posaven ni d'acord de com havien de tractar els boscos. També és el moment en què a Kyoto arriben a un acord, que després no es complirà, que s'han de reduir, els països industrialitzats han de reduir el 5% de les emissions. Tot això, penseu que en dret internacional, com que no és una llei que hi hagi l'última part, la part sancionadora, i per tant els càstigs que es fan, són uns acords de voluntats d'alguna manera que tothom s'hi compromet, però que si no es compleix no acaba passant gairebé res. La prova és que a la reunió de París del 2015, que també és una gran cimera molt coneguda, en la qual s'arriben a acords molt importants, com això, com que els països industrialitzats arribarem com a màxim al 2% o a poder ser a l'1,5% per sobre la temperatura que hi havia a l'època preindustrial, és a dir, abans del segle XIX, per entendre'ns que la temperatura mitjana era un 14%. Això, evidentment, només ho signen els països industrialitzats, que és aquí s'exigeix aquest esforç, i evidentment els països industrialitzats, ja sabeu, per exemple, Canadà no el signa, Estats Units, quan hi ha el canvi de govern, el nou president ultraliberal se n'aparta d'aquest conveni, etc. Vull dir que hi ha bones voluntats, però malauradament no hi ha mecanismes per fer complir aquests acords internacionals als quals s'arriben. I ara ha passat una mica amb el de la COP de Glasgow. Hem sentit molt als diaris, sobretot a la televisió, que han enviat molta gent allà,
a mi em perdonaran la broma, però em fa molta gràcia, 30.000 persones a Glasgow per parlar d'això, però al final hi han d'anar-hi 25 persones, és a dir, els que han de pagar i els que han de cobrar, com aquest que diu, perquè al final, a l'última gran tracte que estaven a punt de fer, que al final es va haver de modificar sobre el tema del carbó, doncs clar, apareix un país que és l'Índia i diu, escolteu, això està molt bé, però jo, la meva economia no s'aguanta si no faig servir el carbó fins més enllà dels anys 50. Per tant, és un tema, ja dic, la lluita contra el canvi climàtic, la lluita ambiental, en el fons, és un tema també i necessàriament econòmic. I llavors hi ha, paral·lelament al tema del canvi climàtic, hi ha tota una altra línia de convenis i tal, que n'hi ha un que és molt interessant, que n'heu sentit a parlar, que són els objectius de desenvolupament sostenible, que és aquesta coseta de colors que molts polítics porten aquí, sobretot els presentadors del temps de TV3, que això, el 2015, els països arriben a la conclusió que no n'hi ha prou en treballar unidireccionalment, és a dir, hem de treballar pel tema dels boscos, hem de treballar pels temes de l'aigua, hem de treballar pels temes, sinó que la lluita s'ha de fer transversalment. I per això s'estableixen 17 objectius, dels quals el 15è serà el tema dels boscos, però fixeu-vos, el primer objectiu és que s'ha d'acabar amb la pobresa. No podem parlar de canvi climàtic, no podem parlar dels perills que comporta l'extinció o la pèrdua de recursos en el medi ambient si no treballem el tema de la pobresa. I això, amb molta clarividència, el papa Francesc ho va dir a una encíclica, a la Laudato Si, quan diu no hi ha una crisi climàtica i una crisi social de gana, de gent que passa misèria, no. És una crisi socioambiental que s'ha de treballar transversalment i la lluita ha de ser inequívoca contra aquesta transversalitat. I això és en principi el que s'està fent. No es pot parlar de boscos si no parlem de l'economia agrària. No es podem parlar de si es poden tallar boscos o no a l'Amazònia si no establim com ha de viure la gent de l'Amazònia. No podem prohibir que es tallin boscos per plantar-hi soja o allò que reclamen els mercats industrialitzats si no establim de quina manera aquella gent ha de continuar vivint. Perquè, en el fons, parlar de boscos, parlar de polítiques forestals, també és parlar de desenvolupament rural, però també és parlar de pobresa, també és parlar d'economia, també és parlar de la gent que viu darrere, que hi ha molta gent que viu a nivell mundial del tema dels boscos. Com tot això, passem a una altra escala, que és Europa. Europa, la Unió Europea, té una Constitució, per entendre'ns, un tractat, en el qual hi ha una sèrie de matèries sobre les que pot regular i pot decidir. Una de les matèries en les que no pot actuar Europa és en el tema dels boscos, perquè hi ha el que se'n diu la sobirania nacional. Cada país té dret a regular els boscos de la seva manera. I Europa, en principi, no hi pot entrar-hi. Europa no és menor, el tema dels boscos representa el 43% del seu territori, també, d'alguna manera, amb unes incidències diverses. Però, en canvi, com a Unió Europea, no poden entrar a regular. I no ho han fet, sí ho han fet. Primer ho han fet amb ajudes econòmiques i tal, a través del títol agrari, perquè sí que poden fer cosa agrícola, sí que poden fer cosa a nivell agrícola, però fins que el Tribunal Europeu va dir, no, escolti'm, els boscos no és un tema agrícola, és un tema agrari. Una cosa és l'agrari, que comporta agrícola, forestal, etc., però una cosa no és l'altra. En canvi, sí que és una cosa mediambiental. I, per tant, per la via mediambiental hi ha hagut ajudes, hi ha hagut una sèrie d'institucions europees, com és el Forest Europa. El Forest Europa és una organització de països, és a dir, dels ministres de cada un dels estats que composen la Unió Europea amb competències sobre els boscos, que d'alguna manera intenten fer polítiques conjuntes, però que avui, 20 anys després, encara no han sigut capaços de definir què són els boscos. És a dir, encara no han fet una declaració inequívoca de quina és la matèria sobre la que estan regulant, amb polítiques, etc., però, ja us dic, hi ha molta simbiosi diferent. Hi ha també estratègies europees, com l'estratègia de la biodiversitat, que té molta incidència, evidentment, en els boscos, i si han sentit ara, últimament, l'estratègia forestal europea, que acaba d'aprovar la Comissió Europea, que l'ha passat al Parlament i tal, sobre aquest procés tan estrany i tan complicat, en el qual fa una anàlisi, evidentment, dels boscos, aconsella una sèrie de polítiques en els països per tractar els boscos d'aquí fins a l'any 2030, sempre vinculat a l'estratègia de biodiversitat, perquè ara parlarem que és tan important parlar de boscos com també parlar de biodiversitat, perquè en el fons van unir, i com a gran programa estrella, diu que plantaran d'aquí al 2030 3.000 milions d'arbres, però no han explicat ni on ni per què, quan a Europa, a diferència de nivells mundials, a Europa no hi ha un problema de deforestació, sinó que el bosc està creixent. I està creixent en els últims anys perquè, tal com ha passat també a Espanya i com passa a Catalunya, hi ha l'abandonament dels espais agraris, per
tant l'agricultura ha anat perdent, per tant el bosc avança. I en aquest sentit, Europa no té aquest problema que té la Terra en general, sinó que té un avanç de la superfície terrestre respecte als anys anteriors. I tot això, tranquils que no us explicaré totes aquestes lleis, tot això com es va inserint a la legislació estatal a Espanya? Doncs aquí hi ha una legislació de l'Homera que és piramidal, que hi ha la Constitució que nos hemos dado entre todos, que deien per Nadal cada any el rei, doncs és aquesta, és a dir, l'article 45 de la Constitució parla per primer lloc, per primera vegada en una Constitució, quan s'aprova l'any 78, les primeres constitucions que parlen del medi ambient són Espanya, Grècia i Portugal. No és perquè fossin les més avançades, és perquè sortien de dictadures i es posaven unes constitucions que els altres països ja feia anys que tenien. Però clar, van ser novedoses. I una de les novetats que hi va haver-hi és reconèixer com un dret fonamental el medi ambient. Però un medi ambient que tots tenim el dret a gaudir, un medi ambient que la jurisprudència, les sentències dels tribunals han anat dient que no només és l'aire i les floretes, sinó que el medi ambient és la qualitat de vida que tots tenim dret a exigir i del qual en formen part els recursos naturals. L'aigua, l'aire, però també els boscos, sobretot els boscos. Tots tenim dret a gaudir d'aquest medi ambient, però tots tenim dret a conservar-lo, tots tenim el deure de conservar-lo. I diem tots, és a dir, tots els que usem, perquè els boscos els usem tots, ja no diem d'anar passejant, sinó diem de totes les virtuts que tenen els boscos que ara explicarem, també tots tenim el dret de conservar-lo. I d'aquí en sortirà el principi de solidaritat, que després parlarem quan es tracta de dir i tot això com es paga. Doncs es paga a partir d'aquest principi de solidaritat. Si als boscos hi ha beneficis per tots plegats, també tots tenim el deure de contribuir als aquests boscos. I a nivell de legislació hi ha una llei, evidentment, que és la llei de Montes. A Espanya en diuen llei de Montes, que regula més o menys els terrenys forestals. A Catalunya en diem la llei forestal. I curiosament, perquè a Espanya, històricament, des del segle XIX, els enginyers són enginyers de Montes i aquí a Catalunya enginyers forestals. Sempre hi ha hagut aquesta dicotomia, per entendre'ns, terminològica. Hi ha una llei de l'any 2003, són lleis que són el que en diem la llei bàsica, és a dir, unes lleis que fa l'Estat perquè sigui un mínim comú denominador de totes les comunitats autònomes i cada comunitat autònoma llavors pot regular dintre d'aquests paràmetres que els estableix. Però, a més d'aquesta llei de Montes, que seria la llei que regularia a nivell general i genèrica tota la qüestió dels boscos, tenim tota una sèrie de legislació sortida posteriorment que té molta incidència també en els espais forestals aquests i que no sempre ben articulada o ben gestionada. Tenim lleis de patrimoni natural, tenim lleis de desenvolupament del medi rural, de canvi climàtic, totes aquestes lleis tenen molta incidència també en els boscos. I per tant, aquesta legislació de boscos forestals i les altres han d'anar ben brincades. I com s'intenta fer això? A través de les accions polítiques que serien aquests espais d'aquí. Una estratègia forestal espanyola, és a dir, com el govern explica com pensa destinar recursos i d'alguna manera assolir aquells objectius que diuen les lleis, coordinadament el que són els forestos i també els temes de biodiversitat, de paisatge, etc., estratègies forestals, etc. Tot un seguit d'estratègies i de polítiques que intenten lligar això. I això, si passem a l'estadi de Catalunya, també tenim el mateix, és a dir, l'Estatut d'Autonomia del 2016 també parla del mateix, és a dir, tots tenim aquest dret, com un dret fonamental, no fonamental no perquè el regula la Constitució, però com un dret bàsic dels ciutadans, de la ciutadania, un dret a gaudir dels recursos naturals, però també un deure entre tots de contribuir al sosteniment d'aquests recursos naturals. I també passa el mateix, tenim una llei forestal que, si us fixen, us acabo d'explicar que la llei de les comunitats autònomes desenvolupa la llei marc, però en canvi la llei forestal és de l'any 88, quan la llei marc és del 2003. Va ser una llei que va sortir abans, fins i tot la forestal, de la bàsica, que no s'ha hagut de modificar i que va ser molt novedosa. I va ser una llei molt interessant, però que, clar, és una llei que posteriorment ha assolit tota una sèrie de legislacions que modifiquen bona part d'això, sobretot en la seva aplicació. Quan parlem de forestal, també hem de parlar d'espais naturals, i després en parlarem. També hem de parlar d'espais agraris, que aquesta és recent, de l'any 2019. Els espais agraris, l'espai forestal també és un espai agrari. Per tant, és una legislació posterior que es solapa respecte a aquesta altra legislació i són aquests problemes que s'estan donant al dia a dia. O el paisatge, la legislació de paisatge, quan parlem de paisatge, estem parlant sobretot de boscos i de muntanyes i d'altres coses, però sobretot també de boscos, etc. I evidentment la llei de canvi climàtic. Quan parlem de canvi climàtic, hem dit abans que és un dels grans problemes en els quals els boscos tenen una funció molt important. Per tant, quan parlem de totes aquestes lleis posteriors,
estem parlant de que s'hauria, i és una de les coses que defenso, que s'hauria de modificar aquesta llei forestal per adequar-la i per adaptar-la al dia. Només hi ha hagut un partit que la contesa electoral va promoure aquesta modificació i malauradament en el programa de govern no s'ha reflectit, és a dir, que continua, perquè és evident que avui obrir el meló de la legislació forestal és molt complicat, perquè estem veient dia a dia, i ara en parlarem, que hi ha una gran controvèrsia entre el món urbà i el món no urbà sobre els espais oberts, sobre els espais forestals, i d'alguna manera obrir el món forestal comporta també de parlar de propietats, comporta parlar de quin tipus de gestió volem, quin tipus de conservació, i això és molt complex. I per tant tenim una llei que va quedant desfasada i tota una sèrie de legislacions amb un altre hàndicap, que és que si bé a Catalunya tenim una estratègia del patrimoni natural i una estratègia del canvi climàtic aprovades en els últims anys que incideixen molt directament, en canvi el Pla General Forestal una sentència se'l va carregar. Per tant, no hi ha planificació forestal a Catalunya. Em dirà la consellera, home, sí que vam aprovar el 2020, vam posar l'agenda forestal, però va ser una agenda forestal que es va aprovar 3 mesos abans d'unes eleccions i que no se n'ha parlat gaire més. Vull dir que avui s'està elaborant de nou aquesta planificació forestal, que és molt necessària, sobretot tinguent present de com hi ha incidit tot això després de la legislació forestal. I què passa a Catalunya amb els boscos? A Catalunya, com diu Martí Boada, com ja va dir fa molts anys, s'ha repetit milers de vegades, Catalunya és un país forestal i no ho sap, és un país de boscos i no ho sap. Perquè si us ho fixeu, Catalunya, el 64% de la superfície de Catalunya, com us deia, són terrenys forestals, que equival a això i tal. D'aquesta, el 64%, d'aquest 64% són boscos. Aquesta superfície amb recuperament urbà més del 5%, el que fa que el 40% del territori de Catalunya siguin boscos, el 64%. Això sentireu a vegades, els números aquests sempre ballen, perquè hi ha els anàlisis que fa el CREAF, els que fa el Centre Tecnològic, el que fa el mapa de cobertes de sol, sempre acaben ballant, però més o menys les proporcions són aquestes. És a dir, hi ha un 65%, més o menys, de superfície forestal, i d'aquí, si contem només els boscos, a Catalunya són el 40%, que és un percentatge superior al d'Espanya, que és un 36%, o el de Canadà, un país que, si tots diem, un país forestal, Canadà, doncs no, té un 34%, o els Estats Units, un 33%, o Suïssa, clar, veiem, però no, que veiem són moltes muntanyes, no veiem boscos, però té un 31%. I com hem dit, està una mica per sota de la Unió Europea, que és el 45%. Aquests boscos, de qui són? No, perdó, això encara no entrem. Aquests boscos, com veieu aquí, representen aquest 64%, els altres serien terrenys agrícoles, el 30%, que estan en franca decadència, és a dir, que s'estan perdent boscs, s'estan perdent espais agrícoles perquè s'estan abandonant. L'espai urbà, entre el que està edificat i el que està previst edificar, és només un 5% i un 1% seria les aigües continentals. Aquí hi hauria una definició dels tipus aquests de superfícies forestals que us he anat dient que no només són el bosc dens, sinó també els matollars, bosc clar, les proporcions que hi haurien. I territorialment, ja més o menys ja el tenim tots al cap, de que a la plana de Lleida no hi ha massa bosc, per entendre'ns, sí que n'hi ha més a la zona dels Gavarres, zona de Pirineu, Prepirineu, etc. Aquesta és una foto que va sortir no fa massa el benvolgut senyor Mauri, amb què va parlar de boscos, i que en aquest gràfic, que per això em va semblar interessant i per això el posava, es pot veure una mica el que estem dient, és a dir, per tant, a la línia verda és la població, i això és l'espai de 1.000 anys, del 1.000 fins al 2000, evidentment el 1.000 és més o menys, perquè no sé com els comptaven, el 2000 sí que és bastant afectat, estem quasi als 7 milions de població, el 1.000. La coberta, el sòl arbrat estava entre 10.000 i 18.000 hectàrees, més o menys, va baixant el sòl arbrat d'alguna manera, aquí ens està dient, en aquest cas, les diferents incidències, l'artigatge, és a dir, quan hi havia pastures, en el segle XI, que augmenten les pastures, els artigatges, allò que tallen els arbres perquè es converteixen en prats, la fusta de la marina, el 1300, segle XIV, la marina reclama molta fusta per poder fer vaixells, per tant baixa la superfície forestal, a l'època de les pestes, masos rònecs s'abandonen els espais, evidentment, s'abandonen els masos, per tant la superfície forestal creix, fins que arribem a la preindustrialització. En el moment de la industrialització, evidentment, hi ha una gran demanda de fusta, ja no sols per la indústria, sinó també per la navegació de cabotatge, la navegació marítima, per les cases,
la bioenergia que tenim a les cases i tal, és llenya i tal, per tant està als seus mínims, i a partir d'aquí el màxim consum industrial, marquen aquí el cicle de començament del segle XX, i posteriorment ha fet una gran davallada. Però si a més a sobre ho mirem respecte a lo groc, el groc de dalt, que seria el sòl agrícola, veiem com també aquesta superfície s'està abandonant sòl agrícola i està augmentant la superfície verda. Bé, el bosc està avançant a mesura que es van abandonant els camps de conreu. I a Calella què passa? Són forestals o no? M'ho vaig preguntar l'altre dia de casualitat. I, efectivament, a Calella el 51% del seu territori és forestal. I això, jo també vaig quedar parat quan vaig veure, això és de la memòria del Pou, amb una tipologia de bosc, amb aquestes 4 tipologies de bosc, que en principi suredes amb explotació, però aquí a Calella hi ha poca explotació, però hi ha suro i tal. Penseu que la indústria surera havia sigut molt important aquí al Maresme. A Arenys de Mar hi ha un llibre que tracta del suro, i que a Arenys de Mar hi havia 350 persones que vivien del suro. Al carrer de casa meva hi havia 3 cases que tenien tallers de suro, i el suro era importantíssim, ja no diguem a les Gavarres, per exemple. En aquest cas sí que encara hi ha aquí bosc surer, hi ha altres tipus de bosc, o d'alguna manera extensions en reconstitució, és a dir, camps abandonats que d'alguna manera estan sent nodrius de nous espais forestals. I això portem, la tesi, evidentment, com ha dit la Sílvia, s'enfoca des de la propietat forestal. Es podia haver fet des d'una altra òptica, més genèrica, etc. Però d'alguna manera jo el que venia a estudiar o a defensar aquesta propietat, d'alguna manera que ja hem dit, que representa una bona part del nostre país, que representa, no ho havia dit, vull dir que ara, el 75% de la superfície forestal, aquesta superfície que hem dit que és el 64%, el 65% de la superfície és privada i el 25% és pública. Per tant, això vol dir que el 48% de la superfície de Catalunya és el territori de Catalunya, el 48% és superfície forestal de propietat privada. Més o menys d'uns 200.000 propietaris. És més o menys que ve a representar un 3,5% de la població. I aquesta és, per mi, una de les primeres causes de l'enfrontament constant que hi ha social entre els tenidors de la propietat forestal i els usuaris, que són la gran majoria dels espais forestals, que molt pocs concentren la propietat. I a més, ho concentren d'una manera que dificulta molt la gestió i la conservació dels boscos, la neteja dels boscos, que diríem. Perquè si us hi fixeu en aquest gràfic, més del cap al 55% d'aquests propietaris tenen menys d'1 hectàrea. Una hectàrea són 2 camps de futbol, 10.000 metres quadrats. Avui dia es considera que per començar una mínima gestió forestal, amb subvencions, però perquè hi hagi un cert aprofitament entre les subvencions, això pugui d'alguna manera tenir una certa capacitat productiva i per tant que no hi hagi pèrdues o masses pèrdues, es considera sobre l'ordre de les 100-150 hectàrees. Doncs bé, entre 100 i més de 500 hectàrees hi ha menys del 5% de propietats. Això fa molt complicat poder tenir boscos amb gestió, que els boscos estiguin ben conservats, perquè evidentment la gran fragmentació que es dona aquí, que es dona a Espanya i que es dona a Europa dificulta i molt. Hi ha molta gent que no sap on té una propietat, perquè aquí hi havia un altre gràfic que no l'he posat, el 70% de les propietats forestals venen per herències. La gent no compra avui dia terrenys, no sé que vols comprar un tros de la vinya per anar-hi a fer una costellada els diumenges, però la gent no compra terrenys forestals, la gran majoria ve per herències. Per tant, hi ha molta gent que no li fa ni set ni calor als forests, i els boscos per això estan, molts d'ells, sense gestió, sobretot si són petits, si són espais molt petits. I per què hi ha boscos de propietat privada? Bé, perquè la propietat ja no sols forestal, sinó a nivell general també està reconeguda a la Constitució. L'article 33 reconeix la propietat privada i la reconeix ja no sols pels boscos, també per les cases, pels camps, etc. I és una propietat que no vol dir que el propietari pugui fer-ho tot. Això que deien abans els romans, que un era propietari des del cel fins a l'infern, perquè es pensaven que l'infern estava al mig de la terra. Després vam tenir clar que no hi estava, fins que hi ha hagut el volcà que de la Palma, i pensàvem que sí que tots som conscients que l'infern, si no està aquí al centre, més o menys, perquè està sortint molt de foc. Però, d'alguna manera, el dret de propietat privada, avui dia, està limitat pel que en diem la funció social. Això, la funció social, ja bé, és una construcció del segle, de finals del segle passat,
en el qual intervé molt la doctrina social de l'Església, la legislació i jurisprudència europea, etc., que ve dir, escolta, un propietari podrà fer amb la seva propietat allò que l'interès públic li digui que pot fer, no allò que ell vulgui fer, allò que l'interès públic. Imaginin-se vostès una ceba que van traient les diferents capes de la ceba, i les diferents capes de la ceba seria, escolti'm, vostè és propietari? Sí, ja, la legislació urbanística li deixa fer això o no li deixa fer això? No, això no m'ho deixa fer, doncs tregui aquesta capa. La legislació de paisatge li deixa fer això? No, tampoc, doncs això també ho tregui. La legislació de canvi climàtic li permet? No. És a dir, totes aquestes capes que hi hem posat sobre el nucli de la propietat serà el que en diem la funció social. Per tant, un senyor que té, ja no dic 10.000 metres, ja dic 100 metres al carrer Bruguera, un solar del carrer Bruguera, i pot fer una construcció, pot fer una casa, planta baixa i dos, etc. I aquell solar, doncs, avui al mercat pot tenir, no sé, un valor de 100.000 euros, posem 100.000 euros. Un propietari que té una finca d'una hectàrea, aquí al Montnegre, que són 10.000 metres quadrats, és un senyor que pot anar a passejar, que pot anar a treure bolets, que pot tallar el bosc si d'alguna manera té un pla de gestió forestal que ara veurem, és a dir, si ho té autoritzat per la pròpia administració, i si fa tot això pot treure aquest profitament, però res més. Per tant, és per això que 10.000 metres quadrats, segons l'agència tributària, valen 2.000 euros i en canvi 100 metres quadrats al carrer Bruguera valen 100.000 euros, perquè la funció de la propietat, la funció social, ens diu què podem fer a cada porció de terreny del nostre país. I això és el que dona valor o no dona valor. Avui dia la propietat forestal és la propietat de menys valor, perquè té moltes càrregues i té pocs beneficis. Hi ha altres tipus, o sigui, la propietat privada, quan parlem de propietat privada, no només parlem de propietaris, de persones físiques, propietaris que han heredat i tal, sinó que aquí a Catalunya, això és molt interessant, i no m'extendré ara, però unes fórmules que venen, totes venen del mateix, que és que les propietats de fet eren de l'Estat, és a dir, quan s'acaben els senyorius al començament del segle XIX, l'Estat és el gran tenidor de terres, fins que ve el període de les desamortitzacions, és a dir, l'Estat necessita diners i comença a vendre. Doncs clar, a tots els espais on els veïns estaven visquent d'aquells camps, zones pirenaiques, zones rurals, etc., es trobaven que l'Estat s'estava venent el seu medi de vida. I per tant, hi ha tres figures que neixen d'aquest procés. Un són els béns comunals, quan com a nucli de població, amb una administració que va venir després, diuen aquestes terres les hem de conservar i ens les quedem nosaltres, serien els béns comunals, que són propietat de l'Ajuntament, del municipi, però no són ben bé un bé de domini públics perquè només el poden fer servir la gent del poble, o bé els forestals veïnants de mà comú, aquesta figura que vostès recordaran el tema de Tor i de l'assassinat de Tor, doncs és això, els forestals de mà comú diu ho comprem els veïns, però només els que tenim foc obert a la casa, és a dir, els que visquim a la casa. Si tu te'n vas a la casa vas perdent. A Tor, si vostès recorden, només quedaven 13 famílies, se'n van a casa i només en queda una més o menys que visquin allà, fins que un senyor d'Andorra que diu aquí podria fer unes pistes d'esquí. Doncs quan tothom se'n recorda i es comencen a discutir si estan visquent o no estan visquent allà, perquè només esdevé propietari aquell que viu efectivament allà. I l'altre és forest de socis, aquells boscos, també que fruit de l'amortització, anaven a comprar el conjunt de veïns, però cadascú hi posava els diners que podia. Llavors un tenia el 10%, l'altre el 15%, etc. Són fórmules de propietat privada típiques de la forestal i que encara són reminiscents, sobretot boscos, béns comunals i tal, boscos a la zona pirenaica, totes aquestes fórmules bàsicament són pirenaiques i prepirenaiques. I ara anem a veure quins problemes comporta la propietat privada, i això s'escapa una mica del que és la... Gràcies, sí, clar, com veiem, sembla molt rimbombant ser propietari privat, que tens uns boscos i per tant sembla que ja ho tens quasi tot, perquè tens molts de metres, un valor residual, però tens molts de metres i tal. I quins problemes tenim? Bé, el primer problema que tenim és la manca de consciència col·lectiva d'aquesta propietat privada. Una manca de consciència col·lectiva que el que comporta... és això, és un ús social d'aquests espais forestals que han sigut pactats, no pactats, que han sigut consuetudinaris del temps, tots hem fet excursions, jo he sigut de l'escoltisme i tal, tots hem estat a les muntanyes i aquí ningú ens havia dit mai res, i tots hem anat a buscar bolets, perquè com diu en Martí Boada, tenim una febre aquí a Catalunya sobre els bolets i tal, i tots hem anat a buscar bolets sense tenir massa presència de propietat privada, ni els propietaris havien dit res, però sí que estem ara en una fase històrica en la qual hi ha una sobreutilització dels espais forestals que, com hem dit, majoritàriament són de propietat privada. I això no és tan sols de gent que va a passejar, sinó gent que va a buscar bolets sense preguntar si els bolets aquí són, o gent que fa curses
ja no dic les de Calella Marxa, curses professionalitzades, és a dir, amb empreses que cobren per fer aquestes curses però que no paguen al propietari per conservar els camins, o ja diguem la massificació que estem trobant en aquests moments en els espais naturals, abans i després sobretot de la Covid, evidentment totes les destrosses que causa la mecanització de bicicletes, de motocicletes, de quads, etc. Tot això ha comportat una agressivitat entre un món urbà que sí que coneixia, però hi ha hagut una gran afluència de gent que no era usuària d'aquests espais, i el propietari privat que s'ha vist desbordat per aquesta situació. I què passa quan hi ha aquest conflicte? Doncs passa això, que hi ha una reacció de la propietat per tal de prohibir, per tal de marcar barreres, per tal de tancar. I això, evidentment, és un conflicte que socialment hem de solucionar perquè passa malament quan estàs propietari privat en un camí que t'aparquen un cotxe allà i quan dius, escolta, que el pot treure, ensenya les escritures de propietari i tal, aquestes discussions bizantines que cansen molt, doncs aquest és el dia a dia que s'està aguditzant. Ja no diguem els que van amb gossos, que deixen gossos que ataquen els ramats, amb els problemes dels pastors, etc. Vull dir que hi ha tot un conflicte social que està esdevenint per la manca de consciència col·lectiva d'aquesta propietat forestal. També el segon problema és la responsabilitat dels propietaris dels boscos, dels propietaris forestals. És una cosa que el que és propietari ni se'n recorda que té d'aquestes, però avui dia hi ha una intervenció molt gran de l'administració respecte als propietaris forestals que comporta, i això són notícies a la premsa, que fas de l'atzar que en podríem tribar 50 més, o moltes sancions contra propietaris forestals, o bé sancions per podar, l'altre per haver tallat i no tallat, però no haver gestionat. Hi ha una responsabilitat gran que molts propietaris no la coneixen, però després n'hi ha una altra de pitjor, que aquesta sí que és latent i que és pitjor. Això és una sentència recent. Un propietari forestal del País Basc amb un camí que està prohibit que hi passi la gent, que a més amb cartells que ho diuen, que a més gestionat perquè és Camí de Santiago i el fa la Diputació i el neteja la Diputació, amb senyals que no s'hi pot passar, no s'hi pot passar motoritzat, un senyor amb una moto hi passa, un dia de vent li cau un arbre, doncs el propietari del bosc li ha hagut de pagar 600.000 euros a aquest senyor, perquè desgraciadament va quedar amb unes lesions greus. Aquesta responsabilitat el propietari no la sap, però sí que cada vegada més hi ha una consciència col·lectiva de que el senyor que va a buscar bolets i deixa un cotxe mal aparcat enmig d'un camí privat i li cau una branca de l'arbre, pot reclamar contra aquell propietari forestal, el qual està, diguem-ho col·loquialment, robant també els bolets, però en canvi li pot reclamar per els danys que li causa, perquè hi ha un precepte del Codi Civil que diu que el propietari d'un arbre, i per tant en un bosc n'hi ha molts, és el responsable dels danys que causa aquest arbre. O bé el desconeixement de la gestió forestal. Tenim conflictes diaris, constants, quan hi ha gestió forestal. Alguns ben intencionats, els altres mal intencionats. Hi ha des de posicions de conservació d'alguna manera militant o ja ve del propi desconeixement. Cada vegada que hi ha una gestió, quan no intervé la Fiscalia, intervé una plataforma, quan no això. A vegades poden tenir raó, la gran majoria de vegades no tenen raó, és el desconeixement que hi ha de que la gestió forestal, la intervenció que fan els propietaris forestals, és una intervenció reglada, és a dir, que hi ha una normativa que la regla i que a més és autoritzada per l'administració. És a dir, un propietari avui no pot tallar quan vol i el que vol, sinó que ha d'estar previst. I aquí constantment hi ha aquests conflictes que evidentment això tensiona molt més. Aquest és un conflicte que va passar no ve lluny d'aquí i el qual em va tocar a mi sortir i explicar que netejar un camí forestal no és cap agressió en el medi, és senzillament possibilitar la feina de gestió dels boscos, perquè allò que abans s'hi anava amb un ruc a treure el sotabosc, ara s'hi va amb un camió. I evidentment, mentre no hi hagi burrucs, hem de netejar els camins una mica més amples. Un altre gran problema, els riscos vinculats al bosc. Cada vegada més parlem dels boscos, com deia al començament, quan s'esdevenen aquests riscos. S'esdevenen riscos d'incendis, s'esdevenen riscos de plagues, del tomicus que hi ha hagut aquí en els pins i tal, que hi ha hagut molta naranja, o bé la limàntria, aquesta papallona blanca que va inundar Calella, quan ens vam girar vam veure que era per una afecció d'una plaga que ja feia anys que hi teníem en el bosc de sureres i tal, o la plaga que hi ha hagut del boix, que ve del Pirineu i ens ha agafat fins aquí baix, etc. Hi ha moltes plagues d'aquestes, a les quals hi ha una responsabilitat del propietari, però el qual no té mitjans per actuar-hi. I llavors hi ha d'alguna manera legislacions que hi ha una fase posterior, complicada, que és com interrelacionem aquestes responsabilitats dels propietaris quan hi ha nuclis urbans a costat. És el que en diem les franges de protecció, que estan molt bé, que són necessàries. Totes aquestes urbanitzacions que tenim aquí en el territori, per normativa, per llei i per decret, han de tenir una franja de protecció de 25 metres. Però, evidentment, aquestes franges de protecció, que vol dir que s'ha de tallar d'una manera molt agressiva al bosc, o sigui, no és la gestió forestal que fem, sinó d'una manera molt agressiva, perquè faci de franja perquè el foc no travessi, es fa amb terrenys de propietaris forestals.
I la llei no hi pensa, que això no és propietat dels senyors de la casa que s'ha de preservar, sinó dels propietaris forestals. I aquí, com a Consorci Forestal, ens hem hagut de barallar amb els ajuntaments per dir, escolti'm, a aquest senyor que aquí està fent gestió forestal no li pot dir, com diuen els ajuntaments, li deixarem la llenya, li tallem la llenya o li deixem la llenya per vostè. No, no, aquí hi ha una activitat productiva, que és la gestió forestal. Per tant, vostès han de valorar això perquè és un dret que tenen els propietaris forestals. I això què ens porta? Com hem de, entre cometes, netejar els boscos. En aquest cas, com hem de fer la conservació. No hi ha cap d'aquestes normes que hem vist abans que digués quina és l'obligació dels propietaris. Els propietaris havien o no havien de fer aquestes accions. I això és una legislació genèrica que fa referència al deure de conservació de tots els propietaris que tenen el sòl no urbanitzable. O sigui, no parla només dels boscos, sinó el que té un terreny, etc. I el que té un terreny en el sòl no urbanitzable té tot un seguit de responsabilitats de que no passin els riscos d'incendis, de plagues, d'inundació, danys a tercers, interès general, etc. És una norma genèrica. I per tant, quan diem els propietaris, això, els propietaris haurien de netejar els boscos, anem per pams. Aquesta normativa és tan genèrica que no ens diu, en primer lloc, aquest deure genèric fa referència a tots. No ens diu tampoc si és un deure de prevenció, que en diem els advocats, o de resultat. És a dir, jo si faig coses i ja he complert i ningú pot estirar les orelles, o si hi ha un resultat, és a dir, jo si faig gestió forestal, si de moment estic activant i poso diners per tal de reclamar i tal, ja n'hi ha prou? O com ha dit algun jutge, no, escolti'm, si finalment hi ha un incendi, vostè és responsable. Home, això és biomassa. El bosc sempre pot cremar, per molt que jo hi faci. Només no pot cremar el bosc si l'arranc tot i, com aquell que diu, l'asfalto. Llavors sí que, evidentment, no tindré un risc hídric, no tindré un risc de no conservació contra l'efecte climàtic, etc. Per tant, entenem que això és un rol de prevenció, és a dir, hem d'exigir determinades conductes, però malauradament, quan hi ha un foc, com el foc que hi ha hagut aquest estiu aquí a l'Alta de l'Empordà, molts propietaris havien fet coses, però no se'ls pot dir que és culpa seva que s'hagi cremat tot, perquè és que el foc ha vingut de fora, generalment ve per causes, només un 5% de les causes originàries del foc provenen de la pròpia propietat forestal, la gran majoria d'elles són de causes externes a la pròpia propietat forestal, és a dir, per carreteres, per línies elèctriques, per grans instal·lacions, etc. Un altre problema, diu molt bé, hem de fer el deure de conservar. Què vol dir conservar? Vol dir fer estassades de bosc com a tolls, vol dir aclarides, fer tallades arreu, fer podes, fer gestió integral. Hi ha moltes fórmules i no hi ha cap normativa que ens digui què ha de fer un propietari perquè es consideri que està gestionant bé el bosc. Un altre gran problema, aquest deure és permanent i limitat i el bosc creix any a any. Vol dir que vostè ha de fer una actuació sapiguent que l'any que ve l'haurà de tornar a fer perquè torna a créixer. Si és una obligació per un propietari d'una finca urbana, doncs haurà de mirar que no hi hagi esquerdes a la casa i segurament fins al cap de 25 anys no hi haurà un altre problema estructural a la casa. Però en canvi amb un bosc sí, aquest és permanent i a més és il·limitat. I a més, econòmicament, quan fa el sòl urbà, la llei el que diu és que un propietari d'un immoble, quan arriba, s'ha de gastar diners per conservar-lo legalment, fins al 50% del valor d'aquella casa, de reconstruir aquella casa. Amb un bosc no. Amb un bosc és il·limitat. O sigui, tota la vida vostè, propietari forestal, haurà de gestionar aquest bosc perquè no s'esdevinguin aquests riscos. Ja dic, la majoria de riscos vostè no podrà fer res si venen, però vostè l'ha de fer-ho. I l'última qüestió, subjecte obligat al compliment de deure. Qui és el propietari que ha de fer això? Evidentment, aquell que és el titular d'aquestes finques, el seu propietari. En aquests moments hi ha una figura molt coneguda i molt interessant, que són els contractes de custòdia, que hi ha organitzacions que es dediquen a gestionar boscos de terceres persones que no els estan gestionant, però això no allibera els propietaris del compliment dels deures que se'ls estan exigint. Per tant, tot això ens porta al que en diem la gestió forestal. És a dir, gestió forestal avui vol dir una gestió sostenible, vol dir fer allò que hem de fer en el bosc per preservar els valors de biodiversitat, de paisatge, d'economia forestal, pensant que el dia de demà hi ha de continuar havent aquesta mateixa capacitat productiva i també ambiental en l'entorn que deixem als nostres fills. Tot això és una regulació, està molt estricta, és a dir, que el propietari no s'inventa el que fa al bosc i que a més va regulada per un organisme molt interessant que és el Centre de la Propietat Forestal, que és un organisme mixte entre propietaris forestals i administració, la Generalitat, que són els que visualitzen tot això i que són els que d'alguna manera van fiscalitzant que s'estigui intervinguent. Hem de dir que a Catalunya, d'aquesta superfície forestal, hi ha un 30%
de territori que està en plans de gestió forestal, que és com si digués un pla, com un projecte tècnic d'una casa. Vostès diran, ostres, un 30% és molt poc. A Espanya és l'11% i a Europa no arriba al 28%. En canvi, els terrenys de propietat pública, diran, doncs passi tot a ser públic. No, els terrenys de propietat pública, només el 50% del territori a Catalunya públic està gestionat. Per tant, això ens dona fe de les moltes complicacions que comporta i de les moltes despeses que comporta aquest tipus de gestió i d'actuacions. I si som capaços d'entendre que hem de fer gestió forestal, i això ens sembla que ens hem posat d'acord ja conservacionistes i tenidors de la propietat, hem de ser conscients que en el futur volia dir això, la gestió forestal. Volia dir treure feixines, volia dir treure bosc, volia fer suro, volia fer carboneres, és a dir, una explotació visual, allò que ofèn tant a la societat urbana quan va a bosc i veu que han tallat un arbre o que han obert un camí. No, això era en el passat, però és que en el present continua sent. I si parlem de gestió i que hem d'establir un deure en els propietaris perquè gestionin, vol dir que hem de ser capaços de veure les màquines com obren camins, hem de veure les línies tallades sense que diguem que tallar un arbre és un assassí, hem de veure com d'alguna manera es treuen les escorces del suro, com es fan els pèl·lets per la biomassa, etc. Perquè això, com us dic, com hem dit al començament, amb una bona gestió s'intenta fer aquesta, entre altres coses, aquesta taxa neta entre la capacitat d'absorbir els boscos i allò que alleugera, allò que allibera en el seu moment, quan es crema, el CO2. Per tant, és molt necessari aquesta activitat, però hem de ser capaços, la societat urbana, d'entendre que això és gestió urbana, per molt que inicialment ens molesti aquesta cosa. Passo molt per sobre. Hi ha altres problemes, també. Hi ha altres problemes, que és el 30% de Catalunya són espais naturals, i és bo que sigui així, i potser encara en falten alguns més i tots. Però clar, què passa quan els propietaris de boscos que estan a dins dels espais naturals, que vol dir que en la gran majoria encara se'ls redueix molt més la capacitat que tenen de fer aprofitaments forestals i no són indemnitzats per això? Clar, tenen algun dret aquests propietaris aquí? Aquí hi ha una àmplia en la tesi i tal, com a mínim haurien de tenir dret a participar en la redacció d'aquests plans de protecció, a saber quins diners públics s'hi gastaran aquí, que en el fons també aniran a favor de la seva finca, ja que no es pot fer res, almenys que tots contribuïm en aquestes finques, d'alguna manera, que tinguin aquest actiu que tenen com a medi ambient l'espai de protecció, però que, per altra banda, no sigui tot a càrrega del propietari que té aquí una finca del qual no pot treure un aprofitament. Una altra qüestió que també ens sentirà a parlar molt, els boscos madurs. Els boscos madurs és, bé, hi ha una línia, una tendència de conservacionista que és, escolta, home, hi ha boscos que si els deixem a la seva lliure evolució, sense cap tipus d'intervenció de l'home, hi ha un augment molt important de la biodiversitat. És veritat, hi ha un augment molt important de la biodiversitat. Però què passa quan aquests boscos són de propietats privades? Si per un costat estem dient que han de gestionar perquè no hi hagi incendis i perquè no hi hagi plagues, què passa quan llavors, en un espai de protecció, li diem no, vostè no toqui aquests boscos perquè el que volem és precisament que es podreixi la fusta, perquè això crea, evidentment, tota una biodiversitat, etc. Hi ha unes responsabilitats d'aquest propietari, que això la legislació no ho té resolt. Vaig acabant. Evidentment, tot això està parlant de diners. Qui ha de pagar tota aquesta festa? Qui ha de pagar tota aquesta conservació? Vostès diran, home, ja que és dels propietaris privats, doncs ho paguen els propietaris privats. Però clar, dels boscos hi han dit dues coses al començament. Un, tots tenim dret a gaudir del bosc com a paisatge, el seu canvi climàtic, amb la mesura que contribueixen a l'oxigen, per la manera que regulen hídricament les avingudes d'aigua, etc. Doncs aquests beneficis els tenim entre tots. Entre tots hauríem de contribuir. Ja s'hi està contribuint, amb alguna mesura, amb beneficis fiscals, amb subvencions públiques. Home, i per què donem diners als propietaris? Home, jo el que deia a la ràdio, escolti'm, la gran majoria d'aquí tenim cotxes que la indústria ha estat subvencionada també per l'Estat. Vull dir que si de l'Estat fomentem perquè crea llocs de treball, etc., el tercer sector, també el primer sector, com tota la indústria, com tot el sector agrícola i tal, està subvencionant, també el sector forestal ha d'estar subvencionat. I també hi ha altres línies d'alguna manera que han d'ajudar, com la comercialització dels productes forestals. Ostres, què passaria si tots els municipis de l'entorn del Montnegre o l'entorn de les Gavarres, els seus ajuntaments tinguessin calderes de biomassa i els seus pavellons, els seus hospitals, en lloc d'anar a buscar gas a Algèria i portar-lo aquí, per què no fem servir la biomassa que tenim aquí? I ajudarem d'alguna manera a la gestió, perquè incentivarem a la gestió. S'està fent, però molt poc, i no és suficient. Llavors també hi ha una sèrie d'ajuts per millorar la gestió forestal. Perquè ho tinguin clar, els ajuts que es van donar l'any 2020
que venien d'Europa i tal, en diferents capítols dels propietaris forestals, van ser 5 milions d'euros, 5.700.000. Ostres, que m'ha de diners. Hem dit abans que eren 2 milions d'hectàrees, doncs són poc més de 2 euros per hectàrea. Jo, com explicava ahir els de Ràdio Calella, una hectàrea, treure el sotabosc d'una hectàrea, una colla d'aquestes que netegen l'hectàrea, cobra 1.000 euros. O sigui, 2 euros ja poden entendre que no ajuda massa. Em diran, home, però si està només el 30% vol dir que no són els 2 milions. Molt bé, 600.000. Estem parlant que venen a tocar uns 10 o 15 euros per hectàrea, que no és massa diner. I quants diners es necessitarien? Doncs no ho sé. Sí que és veritat que hi ha alguns estudis, ja ha sortit un estudi fa un parell d'anys, que parla d'això, que diu a tot l'estat espanyol es necessitarien 955.000 milions d'euros cada any per tenir ben gestionats els boscos, tots, propietaris públics i privats. I a Catalunya serien un total de 72 milions d'euros. Hem vist que ens hem gastat 5 milions. Aquests són els números, no sé si són els definitius. Però us dirà, home, això, 1.000 milions, l'exèrcit en costa 9.000 milions, vull dir, al final és un tema de prioritats. O la Casa Real, per un costat diuen que costa 70 milions, però a l'hora de la veritat ben calculat diuen que costa 500 cada any, quan calculem edificis i personal, etc. Al final és un tema de prioritat. I la prioritat ens la vindrà donada per aquesta crisi d'emergència que dèiem, i perquè ens prenguem en sèrio que els boscos, com diu Marc Castellnou, el CREAF d'extinció d'incendis, no s'apaguen amb camions, s'apaguen amb gestió. I no cal comprar més camions per apagar incendis. El que cal és fer més gestió perquè quan arribin els bombers a bosc no hi hagi tanta biomassa i per tant el fosc sigui més controlable. Hi ha altres mesures. Jo en la tesi parlo d'altres mesures i tal, però el que és important que tinguem present és el que deia, quan diem que tots ens beneficiem del bosc. Estem parlant de les funcions que té el bosc, que és el que diem les funcions externalitats ambientals. Per un costat, els he anat explicant, tenim les funcions que és la fixació del diòxid de carboni, la millora de la qualitat de l'aire, la regulació hídrica, la conservació del sòl i preservació i la conservació de la biodiversitat. Això ho tenim gratuïtament d'aquests boscos i per això s'exigeix una necessitat de contribució de tots, això. També aquesta funció social, aquestes excursions, que mai hi ha hagut problemes, evident, aquesta salut física que gaudim cada vegada més dels boscos per la salut física, etc. I també una funció productiva. Hi ha una economia forestal que fa una aportació al producte interior brut de l'Estat. També hi ha un desenvolupament del món rural. En lloc d'anar a fer potser xalets en el Pirineu, potser el que hem de fer és incentivar més la gestió forestal en allà i també crearem llocs de treball, més que anar a crear unes coses supèrflues. Per tant, aquestes externalitats com es paguen? L'any 2003 la llei forestal ja deia que s'havia d'establir un sistema de retribució, que ja ho estan començant a fer països europeus. Ara la llei de canvi climàtic espanyola del 2021 diu que en el termini de 2 anys el govern per fi ha de posar en funcionament allò que es preveia l'any 2003 i que no s'ha posat en funcionament. Tenim els dubtes que això funcioni, però bé, és un altre mecanisme per intentar ajudar d'entre tots en aquesta solidaritat col·lectiva a la gestió dels boscos. Aquí acabo, però aquí aquesta ja no us l'explico, perquè era com podem lligar la rehabilitació de masies amb la gestió dels boscos, perquè això seria com allò de les sèries de Netflix, és a dir, lligar aquesta conferència amb una altra possible conferència que parlarem sobre masos rònecs, com què està passant amb les masies que tenim abandonades pel Montnegre i que l'Eduard les està fotografiant i que d'alguna manera explicarem què podríem fer també per lligar tota aquesta rehabilitació d'aquest patrimoni històric, arquitectònic del nostre país que malauradament està caient, s'està enfonsant i que no hi ha ni polítiques ni legislacions que ajudin a poder rehabilitar. Jo acabo aquí, però si volen saber més d'aquestes qüestions, jo em permeto aconsellar-los, en primer lloc, un llibre, que és el de Martí Boada. Martí Boada, jo diria que és el gran ambientalista, molt conegut, va estar aquí encara fa un any, aquí a Calella i tal, Boscos de Catalunya. És un llibre preciós, que emana poesia, emana ecologia, emana medi ambient, sobre la realitat dels boscos del nostre país. Un llibre bàsic per poder conèixer això que els he estat explicant. El segon que els hi parlaria seria El bosc immobilitzat. És un llibre, en Joan Ignasi Castelló és el que va ser director de l'Oficina de Parcs Naturals de la Diputació, que va ser una gran obra que va fer la Diputació de Barcelona per preservar a la província de Barcelona aquests espais com el Montnegre Corredor, en una època que recordin vostès que les urbanitzacions estaven desmadrades i s'anaven fent urbanitzacions a tort i a dret, que va ser un element per preservar el nostre territori. En Joan Ignasi Castelló va ser el seu director i en aquest llibre analitza aquesta política forestal d'aquests anys amb moltes d'aquestes dades que jo he facilitat algunes, amb moltes d'aquestes dades. I si em perdonen la immodèstia, els recomano també la lectura del meu llibre, que per això hem vingut aquí. Tinguem present que aquest llibre, que evidentment és un llibre jurídic, però que parla, els he fet unes pinzellades,
és un llibre que es pot adquirir per internet, a les llibreries, a la lloc, etc., però que també a partir de demà el poden consultar si volen a la Biblioteca de Calella, on hem lliurat un exemplar. Moltes gràcies i encara podrem veure el futbol. Hi ha preguntes o no hi ha preguntes? Si hi ha alguna pregunta i si no hem... Hi ha alguna pregunta? Jo recomano, ja dic, aquest nom que us he dit, si no poseu al Google, Marc Castellnou, que és el cap del CREAF, que és una figura internacional, que ha anat els incendis de Califòrnia estava allà, quan estava a Austràlia estava allà, jo vaig anar a una conferència, no va arribar a temps perquè venien uns incendis de Sud-àfrica. Si llegiu allò, ell ho diu geogràficament, perquè és una frase seva, els focs no s'apaguen amb cotxes de bombers, s'apaguen amb gestió. I ell el que ve a explicar, i a més, si busqueu també en el YouTube, hi ha unes conferències que van, uns documentals que van sortir a la TV3, que van fer un homenatge als companys bombers que van morir a la zona dels ports d'Urgell, i allà fa una anàlisi perquè estan molt preocupats del que diuen els focs de sisena generació, que analitzen els focs que abans ens pagaven en una escombra, els que han vingut, i avui dia els focs de sisena generació són aquells que, com que intervé molt aquest efecte del canvi climàtic, són boscos que ells mateixos generen tanta energia que creen una situació climàtica específica allà que descontrola totalment. És a dir, que el foc se'n pot anar a 25 km o 50 km d'un costat a l'altre sense que puguin fer res, perquè estan creant una massa atmosfèrica a sobre el mateix foc. Això és la gran preocupació que tenen els focs de Portugal de fa un parell d'anys, etc. I ell el que diu això, escolteu, és que clar, ja no estem parlant dels focs que han passat per la Selva i companyia, i van ser aquest estiu, ja no parlem del Berguedà, ja no parlem de Sant Mateu de Baixes, etc. Aquest és el gran problema. I el que falta és això, polítiques decidides. Però us torno a dir, a Catalunya no tenim planificació. El Pla General de Protecció Forestal el va suspendre un jutge i estem aquí aturats. No hi ha polítiques, i si no hi ha polítiques no hi ha recursos públics que els puguin sustentar. I aquest és un dels drames que tenim. A nivell de l'estat espanyol tampoc és que sigui gaire millor, perquè estan molt preocupats per aquesta qüestió. Però al final és un tema de diners, com tot, com la lluita contra el canvi climàtic. És un tema de diners. Si els països industrialitzats, si el món urbà pot entendre en un d'aquests vídeos, és molt interessant, perquè d'alguna manera ha vingut, perquè la gent no entengui de veritat, a explicar, i ho expliquen allà i escolteu, si comença un foc a la Vall d'Aran, avui arribarà a Cap de Creus. Per què? Perquè s'ha trencat un dels grans elements naturals de defensa del foc, que eren els espais agroforestals, és a dir, entremig de boscos hi havia pastura, hi havia ramats. Aquests ramats que netejaven els boscos, però que a més estaven creant uns espais que tallaven la cobertura. També ho deia encara més gràficament, perquè ja ens ho entenen d'una vegada. Si comença per la banda occidental de Collserola un incendi de sisena generació, en unes condicions d'aquestes que es poden produir, el foc arribarà al carrer Ribau i es cremarà mig Barcelona. I ho han d'entendre això, i que no hi ha mecanismes per combatre això si prèviament no reduïm la biomassa que hi ha en aquests moments en els boscos, que és molta, per això que us he estat explicant, perquè només un 30% i amb pocs recursos s'està gestionant. Això que estàs dient tu, ho diuen tots els entesos, sí. A més, ens estan avisant any rere any, això és una gran amenaça del 30-30-30, que començarà un foc per la Vall d'Aran i acabarà doncs,
bueno, jo només que també sí, però és que els boscos només se'n recorda. Els boscos només se'n recorda la gent quan es cremen. No hi ha iniciatives populars de base en la qual es pugui invertir de manera directa en els boscos. Hi ha molt poques iniciatives aquí a l'entorn. Potser són els escoltes que estan gestionant 0,8 hectàrees aquí dalt, però ningú té tothom en vol gaudir, però ningú se'n vol fer absolutament responsable. Llavors, no que només sigui una cosa econòmica, sinó que tindria un fet social i de pròpia responsabilitat per l'entorn. Aquí parles molt, òbviament, tu mires les lleis i mires la inversió, que és el quantificable, el de la veritat, però en canvi no hi ha un sentiment. Els boscos són de tots, sí, però quan s'ha d'anar amb la motosserra a tallar, som dos. Hi ha una figura intermèdia, que ells donen pel que donen, són aquestes entitats de custòdia, que és una entitat, ja dic, que són els Estats Units, que a Anglaterra es va donar molt després de la Primera Guerra Mundial, i que aquí, home, aquí hi ha 160 i escaig entitats de custòdia aquí a Catalunya, que són organitzacions com poden ser l'Escolta, com poden ser els Amics del Parc, etc., que el que fan és arribar a acords amb propietaris privats i dir, escolta, amb els propietaris d'aquesta UAG, aquesta de la ria que vas pagar per amunt, que no han fet res, nosaltres ja ens en cuidarem. No vol dir que ens hem cuidat a guanyar-nos la vida fent allò, sinó intentar fer una mínima gestió a buscar aquests recursos públics, sobretot el tema de l'agrupació de propietaris, ajuntar propietaris, que avui dia ja es pot fer, ajuntar propietaris perquè un de sol no farà res, i gestionar aquests boscos a través d'aquestes entitats que no van tant a buscar productivitat, evidentment, però que sí que amb recursos, alguns recursos públics, el que fan és aquesta gestió que permet, per un costat, aquesta mínima gestió i per l'altre també un treball molt secular i molt important pel tema de la biodiversitat, que és un tema que la gestió forestal la té integrada, però que s'ha de treballar. És a dir, no n'hi ha prou amb tallar, sinó que quan talles, home, si estàs en un bosc de ribera al tanto perquè aquí niuen no sé quins, a quina època niuen els ocells, doncs evidentment que no pots fer gestió, totes aquestes qüestions només l'ha de fer el propietari i aquesta figura intermitja que són les entitats de custòdia. És un contracte, ja dic, a Anglaterra n'hi ha molts, als Estats Units també, aquí, Déu-n'hi-do, hi ha la xarxa de custòdia del territori, que és una entitat amb molta força i que el que fa és això, és potenciar aquesta col·laboració privada-pública, privada-social, més que pública com a administració pública, privada-social per poder obtenir resultats. No vull dir que no falti inversió, òbviament. Sí, falta inversió. No dic que no en falti, però també hi ha una consciència social. Molt bé. Molt bé. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies.